Bon dia a tots. Soc la doctora Anna Tamarit, coordinadora mèdica d'ací del vostre poble. Només volia donar-vos 3 consells que ens agradaria que seguíssiu per a poder fer que en aquesta crisi avançarem tots junts i avançarem al bon camí. La primera de tot és que llaveu-se les mans de manera continuada durant 20 segons i feu-ho després de tocar qualsevol superfície que pugui estar contaminada. La segona, no és precís que es desplaceu al centre mèdic per a fer consultes. Se poden fer consultes telefòniques, únicament lo estrictament necessari. Malalties que no es puguen demorar o problemes que consultareu per telèfon i se vos resoldran. I 3, quedeu-se a casa. És l'única manera de parar esta pandèmia. Gràcies.